Gran concentració veïnal a les portes de l'Hospital de Viladecans per exigir un augment immediat dels recursos econòmics i humans del centre sanitari. Un degoteig constant de reclamacions i denúncies per la situació en què es troba ha portat a la plataforma en defensa de l'hospital a reprendre les mobilitzacions. No podemos creernos que el futuro sea bueno si el presente es malo. Con tanto recorte en un hospital que ya era un hospital sano económicamente, un hospital muy productivo, estamos sufriendo mucho ahora y quien sufre somos los trabajadores, pero también somos los usuarios que sufrimos. Els darrers compromisos adquirits pel conseller de Sanitat, Boi Ruiz, no han calmat els ànims de les associacions i representants polítics, que reclamen que l'ampliació promesa ha de venir precedida per una dotació pressupostària adequada. Aquest hospital pot fer molta més atenció, pot eliminar llistes d'espera si s'incrementen els recursos destinats a aquest hospital. I per tant, com amb el nou hospital caldran més recursos, el que demanem ja és que aquests recursos es comencin a dotar ara ja. I per això fem aquesta concentració. La carta enviada al conseller pels alcaldes de Viladecans i Gavà que recollia aquestes exigències encara no ha obtingut resposta.